del delicte neix de la necessitat que alguna editorial apostés de manera ferma pels escriptors catalans que fan novel·la negra en català. Perquè sí que trobem que hi ha moltes traduccions, que es fa o s'aposta més per la novel·la negra en castellà, però aquí a Catalunya tenim molt bons autors que estan fent coses molt interessants que malauradament fins ara no estaven tenint la repercussió que nosaltres creiem que necessitaven. I Llibres del delicte neix a partir d'aquí, de veure aquest forat que estava per omplir i de la voluntat d'esdevenir un punt de trobada entre els lectors de novel·la negra, que cada cop n'hi ha més que s'estan engrescant a llegir en català, i els moltíssims autors que ja directament escriuen novel·la negra en català o que fins i tot gent d'altres gèneres que s'estan acostant a la novel·la negra en català. Llibres del delicte sobretot és una editorial que nosaltres definim de quilòmetre zero. Evidentment, això el que suposa és que parlarem de temes que siguin molt propers al lector. Creiem que el lector s'hi pot sentir identificat si tu li parles dels seus carrers, de les seves ciutats, del que li passa normalment al seu veí, al seu oncle o al seu nebot, i d'alguna manera nosaltres com a lectors també ens interessa aquest tipus de literatura. Com a escriptors i com a editors també ens interessa. Per tant, el que pensàvem era que aquest tipus de literatura, que no sé si s'acaba de fer molt, necessitàvem tenir una editorial o una col·lecció que apostés, que li donés més repercussió, que treballés també els llibres a llarg termini, que no fossin, que no caiguéssim en aquest, no sé com dir-ho, que estem massa lligats a la novetat. Mica en mica vaig veient que sí que es confia més en la novel·la negra en català, que d'alguna manera els llibreters i els mitjans de comunicació i els lectors s'estan adonant que s'estan fent molt bé les coses aquí, que hi ha un grup d'escriptors i un grup d'editors que estem molt compromesos amb el gènere, amb la literatura en català, amb voler fer bé les coses i que som conscients que la manera d'anar esgarrapant lectors és proposant novel·les molt bones o novel·les que tinguin una certa qualitat o que siguin una miqueta millors que el que es fa normalment. A partir d'aquí, evidentment, sí que vaig veient que es confia més perquè això, tu vas veient que la qualitat creix, que tens més visibilitat. Encara no podem dir que tinguem una gran visibilitat perquè, evidentment, té molta més visibilitat si una traducció d'un nord-americà conegut o que hagi venut 500.000 de llibres arreu del món sempre tindrà més visibilitat que un català que no el coneguis de res o que sigui novell o que hagi fet 3 o 4 novel·les i que a dures penes vengui 1.000 llibres. Vull dir, en plan, que és difícil. La nostra reivindicació és demostrar que hi ha veus catalanes, o sigui, capaces d'escriure negre, i que són dones, i en aquest cas dones, en català. O sigui, la reivindicació és més, d'una banda, pel relat, que creiem que és una cosa que no està prou valorada i un gènere que s'ha de reivindicar per ell mateix, i d'una altra, demostrar que si busquem i ens hi posem, hi ha veus catalanes femenines capaces de fer gènere. El lector trobarà d'una banda molta frescor amb alguns dels relats, perquè precisament algunes autores noves aporten aquesta novetat, aquesta frescor. Trobarà gent amb molta experiència, com Rosa Ribas, com Isabel Clara Simó, gent que fa molts anys que escriu. Trobarà estils diferents, per exemple, l'Anna Moner, que és una escriptora valenciana boníssima, que aquí no és prou coneguda, però que escriu de meravella, doncs fa un relat molt gòtic, molt diferent dels altres. Trobarà veus molt noves, com la Roser Cabré, que és una noia molt jove, que és la més jove del recull, que ha fet un relat sense cap inhibició, boníssim, molt punyent, que et deixa cau quan l'acabes de llegir i que a mi em sembla una veritable perla. Després hi ha algun relat que també carregat d'algun relat rural, carregat d'allò dels drames del camp, problemes familiars. Vull dir, hi ha una mica de tot, hi ha una mica de tot. Nosaltres treballem perquè aquesta distància que hi ha entre els autors i els lectors s'escurci i que Llibres del delicte sigui aquest punt de trobada entre lectors i escriptors. Amb les xarxes socials ara sí que estem més en contacte, també nosaltres som una editorial molt activa, que intentem fer moltes presentacions, intentem anar arreu de Catalunya explicant els nostres llibres, també no només als lectors sinó també als llibreters. Penso que és important que tu expliquis el teu projecte, que cada llibre tu vagis al llibreter i li expliquis, perquè al cap i a la fi el llibreter és el que ha de fer de prescriptor
del que tu publiques. Tu pots parlar molt bé dels teus llibres, però clar, en plan, tu estàs parlant des del teu punt de vista. Si després hi ha llibreters, hi ha mitjans de comunicació que confien en la teva tasca, amb el que tu estàs fent, amb els llibres que estàs traient, això el lector ho percep. Iniciem una nova col·lecció, que és la col·lecció d'Elite, amb el llibre Camins sense retorn de Josep Massanés, que és l'obra guanyadora del 25è Premi Josep Saperas, que otorga Òmnium. És iniciar una col·lecció que no és negra, perquè nosaltres vam néixer com una editorial de novel·la negra, però que ens hem adonat que a mesura que anàvem creixent ens arribaven moltes propostes de molt bones novel·les, però que no eren, diguem-ne, negre a l'ús. I nosaltres, amb el nostre compromís amb el lector, el que volem sempre és respectar el que li oferim al lector, que tu saps que si t'apropes a Llibres del Delicte trobaràs un tipus de novel·la, encara que sigui molt diferent o molts subgèneres dintre del gènere negre, ha de tenir unes certes característiques que la facin negra.